Bloc 2. Déu és el nostre Pare. Jesús va dir: jo dic allò que el Pare m'ha ensenyat. Evangeli de Sant Joan, capítol 8, verset 28. Jesús va dir: vosaltres pregueu així: Pare nostre del cel. Evangeli de Sant Mateu, capítol 6, verset 9. Al glòria de l'Eucaristia diem: us lluem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria, Senyor Déu Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent. Les paraules de la fe. Per què diem que Déu és el creador del cel i de la terra? Diem que Déu és el creador del cel i de la terra perquè va fer totes les coses del no-res, lliurement i per amor. Quin lloc ocupa l'home en l'obra de la creació? L'home i la dona són el cimal de la creació visible. Déu els va crear a imatge i semblança seva, lliures, capaços d'estimar i de conèixer la veritat i iguals en dignitat. Quin va ser el pecat d'Adam i Eva? Adam i Eva, els nostres primers pares, temptats pel diable, van voler ser com Déu i el van desobeir. Déu va abandonar els homes després del primer pecat? Déu no va abandonar els homes, sinó que en va tenir misericòrdia, els donà la mà i els va prometre un Salvador, Jesucrist. L'Església ens anuncia la història de l'amor de Déu pels homes, la història de la salvació. La vida cristiana. En la catequesi i a casa nostra ens han fet conèixer que Déu existeix i ens estima. Ell és el Pare i Creador de totes les coses, per això no tenim por de res i vivim a la seva presència. Ell no ens abandona mai i cuida amb afecte tot el que ha creat, especialment a nosaltres, que som els seus fills. En adreçar-nos a ell li diem: quan ens despertem al matí, sou a prop nostre. Quan a la nit ens adormim, sou a prop nostre. Quan juguem, estudiem, ajudem els altres, sou a prop nostre. Vós sempre ens estimeu, gràcies, Pare. Els cristians escoltem la paraula de Déu quan llegim la Sagrada Escriptura i atenem els ensenyaments de l'Església. La Sagrada Escriptura conté la història de l'amor de Déu pels homes, la història de la salvació. Déu és el nostre Pare.